Bon dia! Avui vos vull contar un conte. Un conte que conta que diu que hi havia una vegada un científic que tenia la gran faena d'arreglar el món. Allí estava treballant en sa casa tots els dies a veure de quina manera podia arreglar el món. Com que aquell home treballava en casa, allí estaven els xiquets empalagant-lo. Pare, te puc ajudar? Tu no pots ajudar-me perquè tu no saps com és el món. Però jo te vull ajudar. Però això és una feina per adults. Tu vés a ajudar al teu germà, deixa'm treballar. No vull jugar, jo vull ajudar-te a arreglar el món. Però si tu no saps com és el món. Dóna igual, te vull ajudar. Que no, fill meu, vés a jugar al teu germà, deixa'm estar. Vull ajudar-te. Uf, tant va insistir el seu fill que el pare li va dir: fill meu, vols ajudar-me a arreglar el món? Sí. El pare agafà una fulla i li va dibuixar el món. Molt bé, fill meu. Pren nota. Agafà, li va dibuixar els continents, els països, d'aquella manera, Europa, el País Valencià, la sabateta d'Itàlia, Àsia, Japó, la URSS, Austràlia, Àfrica. Bé, i més o menys, quan la tenia ja tot dibuixat, agafà i va fer així. Fill meu, tu vols ajudar-me a arreglar el món? Sí. Tin, ves i munta el món. Gràcies. Mira, aquell pare se va quedar més a gust, va dir: mira, com el meu fill no sap com és el món, començarà a muntar aquell trencaclosques i se cansarà i em deixarà estar. Aquell home continuà el seu treball, però encara no havien passat ni 2 minuts. Ja he arreglat el món. Fill meu, a veure? Però com has arreglat el món si tu no saps com és el món? Perquè darrere hi havia un home i una dona i jo sí que sé com són els homes i les dones i arreglant els homes i les dones he arreglat el món. Arreglant els homes i les dones has arreglat el món? Sí. Arreglant els homes i les dones ha arreglat el món. Amics i amigues, si ens arreglem nosaltres, el dia que ens arreglem podrem arreglar el món. Prengueu nota. Mua!